Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. I way, I seas, Bas Positivo i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. al Pica Lletres. Ja sabeu aquest concurs que sempre tenim dos centres educatius representats pels seus alumnes i el que volem és treballar, aprofundir en el nostre idioma, en la llengua catalana. A més a més, ja sabeu també i us recordem que una temporada més al Pica Lletres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans, per això comptem amb la seva imatge aquí al voltant del nostre plató. Doncs recordar-vos algunes coses, que tenim cinc nivells per picar lletres, que a més a més algunes proves entre per poder fer eh, alguna cosa més que picar lletres, i i que el que volem és que acumulin molts punts. Aviam de quina manera poden ficar-se en el nostre pic rànquing final. Doncs, si us sembla, ho tenim tot començat i anem al nivell 1. Molt bé, estem al nivell 1, nivell 1 que començarem amb l'Escola Salesians de Sabadell, representats pel Marc, la Mercedes i el Joan. Un aplaudiment per ells. I a l'altra banda, el col·legi El Casal, que venen de Castellà del Vallès, representats per la Natàlia, la Laura i l'Anna. Doncs un aplaudiment, també, per a ells. I comencem amb aquest nivell 1. Ja sabeu que són 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 5 lletres, vers amb infinitiu, i no hi ha homòfons. Anem cap a la dreta, anem cap al Marc, i la teva primera paraula, Marc, és... Cuixa. C-U-X... Incorrecte, abans de la X hi va una I que t'has menjat Recordeu que si abans repetiu la paraula us ajudarà a l'hora de lletrejar-la Quan jo us dic la paraula, vosaltres repetiu la paraula i així es la tindreu una mica més clara val? No passa res, senzillament, que com que tenim aquí l'estic, que vol dir que és l'alcomodí doncs mira, el plegarem i continues jugant D'acord, Marc? No passa res Anem cap a l'altra banda, anem cap a la Natàlia amb la teva primera paraula del nivell 1 que és aquesta, Natàlia Delta D-E Delta. L-T-A. Molt bé, Natàlia, fantàstic. Mercedes, paraula per tu. Saber. Saber. S-A-B-E-R. Molt bé, fantàstic. Anem cap a la Laura. Laura, paraula del primer nivell. Vinga, és... Picat. Picat. P-I-C-A-T. Molt bé, fantàstic, també. Joan, última paraula del nivell 1 pel vostre equip. Ombra. Ombra. H-O-M-B. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu sense cap H. <coughs> Ombra no porta H, senzillament. Tu l'hi has ficat, però no hi porta. Val? Mira, el que farem és que, exacte, sí, sí, tombarem el teu comodí, deixa del terra, molt bé, i continuem jugant. No passa absolutament res. Anem a acabar, a posar punt i final al nivell 1 amb la paraula que va llançada per l'Anna, és fluix. Fluix. F-L-U-I-X. És correcte, molt bé, aplaudim-la. De fet, el que estem fent és aplaudir al final del nivell 1, que hi ha hagut alguna petita ensopegada, petita, perquè encara els tenim a tots aquí concursant, i nosaltres ens n'anem al nivell 2. <tots> el nivell 2 ja sabeu que vol dir 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 8 lletres, vers amb infinitiu, i continuem sense tenir homòfons. Marc, compte que ja has perdut la teva, la teva vida, el teu comodí. La paraula d'aquest segon nivell és... Abella. Abella. A, B, E, -L, L, L, A. Molt bé, fantàstic, Marc. Ja el podeu aplaudir, ja podeu aplaudir amb ganes, amb ganes, eh? Natàlia, llenço la teva paraula. Compte que bé és... Urgència. Urgència. U, R, G, E amb accent obert, N, C, I, A. Molt bé, Natàlia. Mercedes, paraula que et toca d'aquest segon nivell. Encert. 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 E -e E-N-C-E-R-T. Molt bé, fantàstic. Vinga, Laura, la teva paraula, la que et pertoca a tu, has de defensar-la, és palanca. Palanca. P-A-L-A-N-C-A. -a Molt bé, fantàstic. Joan, atenció tu també, que has perdut la vida, no tens el comodí. Doncs paraula que defenses. Ceràmic. Ceràmic. C, E, R, A amb accent, M, I, C. Molt bé, correcte, Marc, fantàstic. I tanques el segon nivell, de fet tancaràs tots els nivells, Anna, ja ho veuràs. Doncs la paraula és obligat. Obligat. O, B, L, I, G, A, T. Molt bé, doncs primer i segon nivell, que ja sabeu que són els més fàcils, ja els tenim acabats. Tenim encara els sis concursants aquí el, eh, preparats per continuar en les nostres proves. I de fet ens en anirem amb una de les que més ens agrada, l'embarbussament. L'embarbussament. Doncs l'embarbussament ja sabeu que el que fem sempre amb els nostres equips és que els hi passem un targetó amb un embarbussament i del que es tracta és que primer decideixin quin és dels tres el que ha de fer la lectura d'aquest embarbussament i segon l'hem de llegir amb la intenció de no embarbussar-nos, de no equivocar-nos. Doncs comencem per aquesta banda d'aquí, us passo el targetó amb el vostre embarbussament, us ho mireu els tres, decidiu qui dels tres farà la lectura, Podem parlar un Sí, ho podeu parlar un momentet, val, per decidir qui ho farà. Tal, pots practicar una mica, fins que no diem endavant. Com? El Joan, sembla que serà el Joan el que ho llegirà. A Mercedes. sale Joan, ho fas tu? Ho tens clar? Doncs vinga, el Joan, representant del Col·legi Salesians, farà la lectura. Quan vulguis, Joan. La trompetista trista de Tremp toca la trompeta tristament. Aviam. Molt bé, Joan, ho has fet molt bé. Molt bé, col·legis celestians de Sabadell. I ara ens anem a l'altra banda. El procediment és el mateix. Aquí teniu el targetó amb el vostre embarbussament. La Natàlia, la Laura i l'Anna decidiran qui de les tres farà la lectura. Ho podeu mirar tranquil·lament. Sembla que la Laura ho té clar, eh, això. Laura, ets tu la representant, la que fa la lectura? L'Anna li està fent un petit assessorament. Què, Laura? Doncs vinga, Laura, quan tu vulguis, llegeixes. Pau, posa el pa sec al sac groc de pa dur com un roc. A veure. Molt bé, la Laura també ho ha llegit molt bé. Per tant, tenim 25 punts que acumula un equip i 25 punts que acumula l'altre, i nosaltres avancem. Cap a on anem? Cap al nivell 3. Doncs molt bé, nivell 3, ja sabeu que són 30 punts per paraula ben lletrejada. Aquí tenim màxim de 10 lletres, verbs en infinitiu, i no hi ha homòfons. Marc, vinga, anem a intentar buscar aplaudiment. Aplaudiments que, per cert, els heu de fer amb més, amb més ímpetu. Ah, aquests, aquests. Aquests són els aplaudiments que volem. Molt bé, molt bé. Doncs Marc, la paraula del tercer nivell que ens interessa, que volem que defensis i ho facis molt bé, és aquesta. Memoritzar. Memoritzar. M-E-M-O-R-I... T, Z, A, R. Molt bé, Marc. Molt bé, molt bé. Natàlia, la teva paraula d'aquest tercer nivell és gambarrada. Gambarrada. G, A, M, B, E, R, R, A, D, A. Molt bé, a poc a poc, anar pensant, anar picant les lletres. Mercedes, paraula per tu, lingüista. Lingüista. Em mires amb una cara com si jo tingués la culpa de la paraula. I, i et puc ben assegurar que no l'he escrit això. Vale. Vinga. Lingüista. L-I-N-G-U amb diéresis i S-T-A. Molt bé, Mercedes. Ah. Molt bé. Doncs la Laura, ara, la seva paraula d'aquest tercer nivell és equilibri. Equilibri. e q u i l i i, B, R, I. Molt bé, Laura, fantàstic. Has tingut un petit moment de, de dubte, però l'has salvat força bé. Molt bé. Ara uh, ens anem cap al Joan. Joan, la teva paraula del tercer nivell, la que et toca defensar, és igualable. Igualable. I, G, U, A, L, A, B, L, E. Molt bé, Joan. I tanquem el tercer nivell. Veus, Anna, com sempre tanques els nivells, tu ja t'ho ja t ho avisava abans, això? Doncs la paraula que et toca defensar en aquest tercer nivell és convicció. Convicció. C-O-N-V-I-C-C-I-O amb accent -I -I tancat. Molt bé, molt bé, l'Anna. Mantenim, eh? Mantenim els dos grups, 3 i 3, 3 per, per un costat i 3 per uns altres, i nosaltres acabem al nivell 3 i ens anem al barbarisme intrus. Vinga, som Vinga, som-hi. Sí. I el barbarisme intrus, ja sabeu que jo us diré tres paraules, de fet llançaré aquí al mig tres paraules, i vosaltres el que haureu de fer és detectar quin és incorrecte en català, quin és el barbarisme intrus. Per això teniu la figura del pulsador, que en el moment en què sapigueu quin és aquest barbarisme, el que heu de fer és prema, el pulsador s'encendrà un llum i tindreu l'opció de fer la resposta. Si us equivoqueu, no acumuleu 25 punts i ens n'anem cap a l'opció rebot. D'acord? Doncs la primera sèrie de paraules és o són aquestes. Bisagra, careta, valentia. Bisagra, careta, valentia. Quan ho tingueu clar, premeu el pulsador. Doncs ja sembla que ho tenen clar per aquesta banda. El Joan... Bisagra. Vosaltres penseu que bisagra és la paraula incorrecta, és el barbarisme. Com ho diríeu en català, bisagra? Mm. Us sona? <laughs> Ara us he posat en un compromís. No us sona, eh? Bisagra no us sona. Mm. Com, com a mínim no us sona. Molt bé, i si us haguéssiu d'inventar una paraula per bisagra, que... com seria aquesta paraula? <laughs> Tampoc. No. Jurat, no saben quina seria la paraula, però ells han detectat que el barbarisme intrus és bisagra. Ho és o no? Ho és, ho és. I ara sortirem de dubtes i sabrem com es diu. En català, de la unió mòbil de dues parts o de dues peces d'una màquina o d'un instrument, en diem frontissa i no bisagra. Molt bé, frontisa. Us, havies, us sonava, sí, no, la paraula frontisa? Sí, sí. Molt bé, molt bé. Doncs eh, ja tenim 25 punts acumulats en aquesta banda. Anem a la segona sèrie, anem a la segona sèrie de paraules, sí? Que seran aquestes que us llenço. Atenció, tenim els, els llums apagats. Doncs, doncs anem. Tres paraules més. Valor, tifó, fetge. Valor, tifó, fetge. Públic, sisplau, silenci. La Mercedes prema el botó i qui serà? Ho dius tu, Mercedes? Digues. Tifó. Tu dius que Tifó és barbarisme intrus, val? Doncs aviam, anem a comprovar-ho. Doncs no, aquesta paraula no és cap barbarisme. Rebot. Tenim opció de rebot. La pots repetir? Sí, ara us quedaria valor o fetge. No cal que premeu el botó. Si us fa il·lusió podeu premer, eh? Si voleu veure la llumeta. Vinga, necessitem una resposta. Vinga, qui me la diu? Laura, em dius la resposta? Valor o fetge? Fetge. Doncs ja ho tenim. Fetge és correcte o no és correcte? És el barbarisme, fetge? Sí. És el barbarisme. I ara escoltem quina és la correcció. Doncs, efectivament, fetge és el barbarisme, i és que en català, de la indicació del temps en què un fetge s'ha realitzat o ha de realitzar-se, no en diem fetge, sinó que en diem data. Data, no és la fetge, és Mare. la data. Sí? Pensava que era fetge de, fetge de, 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 de hígado. De, ah, de, de l'òrgan que tenim a dins, sí. el fetge. Eh? Molt bé. Entre doncs fetge no i fetge hi ha molta diferència. Molt bé, sí. no passa res. Doncs, arribat a aquest punt, que hem acabat al nivell 3, el que volem ara mateix és saber quina puntuació tenen acumulada l'escola Salesians i quina té acumulada el casal de Castellà del Vallès. Som-hi. El Col·legi Salesians de Sabadell ha aconseguit sumar fins ara 210 punts. Déu-n'hi-do, són molts punts, 210. I el Col·legi El Casal de Castellà del Vallès n'ha aconseguit sumar fins ara 230. També molts punts, 230 punts. Més que res perquè les proves i les paraules que més nivell donen, que més puntuació donen, estan per venir i les tenim a prop. Per exemple, ens n'anem de seguida cap al nivell 4. Doncs al nivell 4 ja comencem eh, la cosa més complicada. 40 punts per paraula ben lletrejada, amb un màxim de 12 lletres, vers amb infinitius, més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets... Ja veieu que aquí ja tenim una mica de tot. I a més a més la possibilitat també de que si una paraula no l'acabeu de tenir ben clara, jo us puc ajudar. Sí? Doncs vinga, començarem pel mar. De moment tenim a tots els concursants aquí eh, preparats. La teva paraula, Marc, és amorosament amorosament. A, M, O, R, O, S, A, M, E, N, T. Molt bé, Marc. Seguim, anem amb la Natàlia i la teva paraula serà sensitivitat. Sensitivitat. S, E, N, S, I, T, I, B, I, T. Incorrecte, aquesta B és baixa sensitivitat va amb B baixa i tu t'has descuidat de dir B baixa, has dit B però no B baixa. Mira, no passa res perquè encara tens la vida, tens el comodí i el que farem és, si et sembla, no t'enfadis, sí? te'l tombo i continua jugant. Val, Natàlia? Mercedes, vinc cap a tu amb la paraula malabarisme. Malabarisme. M-A-L-A-B-A-R-I-S-M-E. Molt bé, correcte. Laura, paraula del quart nivell per tu. Idealització. Idealització. Un I... moment, torna-la a dir, sisplau. Idealització. Molt bé, endavant. I, D, E, A, L, I, T, Z, A, C, I, O amb accent tancat. Molt bé, Fantàstic. <coughs> Acabarem el quart nivell en aquesta escola d'aquesta banda d'aquí amb la paraula que la defensa el Joan. Radiografia. Radiografia. R-A-D-I-O-G-R-A-F-I-A. Molt bé, Joan. Fantàstic. I ara sí que acabarem el quart nivell, que veig que l'hem superat... Anna, has de, de tancar-ho bé, això, eh? L'hem superat fantàsticament amb aquesta paraula, Anna. Menja miques. Menja miques. M-E-N-J-A-M-I-Q-U-E-S. Molt bé, Anna. Doncs fixeu-vos que tot i ser el quart nivell ningú ens ha demanat ajuda, tothom ha picat, ll... ha picat molt bé les lletres de les paraules i això vol dir que el nivell és alt. De fet, els tenim els sis concursants encara treballant i jugant aquí amb nosaltres. Avancem i ens n'anem amb una prova que ens agrada força, que es diu la definició amagada. La definició amagada. I la definició amagada, ja sabeu que primer us diré una paraula a vosaltres i després us diré les tres definicions possibles. Vol dir que només una de les tres és la correcta. Sí? Hem d'intentar esbrinar quina és aquesta definició. Vosaltres també estigueu atentes perquè tenim l'opció de, de rebot. Doncs vinga. Paraula per vosaltres, Marc, Mercedes, Joan, és flavell. I un flavell pot ser un barret típic del País Valencià, Podria ser també un cordó de sabata, o també podria ser el ventall gros que s'usava a les cerimònies solemnes. És barret típic del País Valencià, és cordó de sabata, o és ventall gros que s'usava a les cerimònies solemnes. Eh. Flavell la paraula. El ventall gros que s'utilitzava a les cerimònies. Ho tens clar, eh? Sí. No, a més no has ni consultat, no, sí, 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 eh? Sí, I i això com és que ho sabies tan ràpid? Perquè vam fer un treball. Ah, meu un treball va sortir aquesta paraula. Sí. Un treball sobre què? Sobre el país valencià? No. Sobre de instruments de l'edat medieval. Ah, molt bé, instruments de l'edat medieval. Molt bé, escolta, doncs anem a comprovar-ho, eh? Escolta, eh, jurat, ens diuen que un flavell és un ventall gros que s'usava a les cerimònies solemnes. És correcte. Mm. <laughs> molt bé, molt bé. Doncs 25 punts que acumuleu amb el vostre marcador i ara ens anem cap a l'altra banda. Atenció també a vosaltres perquè teniu opció de, de rebot. La paraula que defensareu vosaltres, estimades Natàlia, Anna i Laura, és burriàs. Burriàs podria ser un bastonet o una vara, també podria ser una persona ximple, de poc seny, o també podria ser un asa català. Un as de català, una persona simple de poc seny o un bastonet o ara. La paraula és burriàs. Vinga, podeu parlar? La Laura està fent una dissertació, una defensa d'una de, sí. de les definicions. Ho teniu clar? Vinga, us recordo, la A, bastonet, vara. La B, persona simple sim de poc seny o as de català, la C. Vinga. A ah, la B. Vosaltres dieu que un borriàs és oh, una persona ximple de poc seny. I eh, és això la resposta que esperàvem? Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Doncs tenim opció de rebot. Joan, Mercedes, Marc, us quedaria un bastonet o vara o també us, eh, us quedaria un as català? El asa català? Borriàs. Un asa català? Un asa català. Anem aviam si això de borriàs és un asa que tenim aquí a casa nostra. Sí. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. En aquest cas la definició amagada s'amagava rera l'opció A. El burriàs és una mena de bastonet, una vara. Sembla que que no us va sortir cap treball aquesta. No. <laughs> aquesta paraula no la teníem. Molt bé, no passa res. No passa res perquè no acumulem els 25 punts, però ens n'anem en al nivell més difícil, el més complicat, el que més ens <coughs> agrada a nosaltres. Que quin és aquest nivell? L'últim, el 5. I el nivell 5 ens dóna 100 punts d'atenció, molts punts per cadascuna de les paraules ben lletrejades. Verge amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, matlleus, cultismes, aquí també ho barregem tot, i també podeu demanar-me ajuda. Atenció, perquè són paraules que són a partir de 13 lletres, que tenen més de 13 lletres, sí? Doncs vinga, comencem. Marc, la teva primera paraula d'aquest últim nivell serà discriminador. Discriminador. D, I, S, C, R, i, M, M, I, N, A, Do, D, O, R. I incorrecte, t'has fet un embolí que has dit Do, uh, Do és una nota musical, però en aquest cas hauries d'haver dit D, O. Sí, se t'ha escapat aquest do, llàstima, eh? perquè anaves molt bé. Has tingut una mica una visualització estranya de la paraula. Sí? No passa res perquè, de fet sí que passa, eh? perquè ja havies perdut la vida, val? feia molta estona al principi, i ara et convidem a que seguis amb aquesta cadira, però, Marc, amb aquest aplaudiment. Val? <fixi> Anem, Natàlia, cap a la teva paraula d'aquest últim nivell, i és abominablement. Abominablement. A, B, O, M, I, N, B, L. Incorrecte, t'has menjat una A. Doncs, llàstima d'aquesta que s'ha colat per aquí, que te l'has deixat i eh? l'havies d'haver posat, però no passa res. De fet, el que passa és que no tens la vida, val? i tens una cadira, i tens, això ja t'ho garanteixo, aquest aplaudiment. Vinga. <laughs> Molt bé, seguim. Mercedes, anem cap a aquesta banda, i la teva paraula serà electroquímica. Em pots dir? Sí, et puc ajudar, i tant que et puc ajudar. Ciència que estudia les relacions existents entre l'energia elèctrica i els fenòmens químics. I la paraula és electroquímica. Electroquímica, sí. Vale, electroquímica. E, L, E, C, T, R, O, Q, U, I, M, I, A... Incorrecte, aquesta paraula és esgrúixola. Per tant, aquesta I porta un accent. T'havies mm, deixat l'accent. Llàstima. Passa res. Tomes, tombes, tombes, tombes la vida, tombes el comodí i continua jugant. Anem cap a la Laura. Laura, la teva paraula, la que ens queda aquí penjada del nivell 5, és... Ciència ficció. Ciència ficció. C, I, E, A amb accent obert, N, C, I, A, F, I... Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb guió. Si no, l'accent aquest de la E, aquest accent obert, no hi hauria d'anar. Clar, Uh, li hem de posar el guionet aquí al mig, sí? Ho has vist? Uh, tens la vida encara, no passa res, tomba, tomba el comodí, l'estic que tenim aquí com a referència de comodí, i continuem jugant. Anem cap al Joan. Joan, ja veieu que aquestes paraules són una mica més enrebaçades, però d'això es tracta, el nivell 5. Vinga, Joan, la teva paraula és... Barranquejaríem, barranquejaríem. Pots fer si sí, ajuda, sisplau? Sí, l'ajuda seria barrancajaria amb condicional, nosaltres anirem per barrancs, per congostos. La pots repetir? La paraula és barrancajaríem. Barrancajaríem. B, A... Un moment. Va. la torno a dir perquè tu també la tinguis clara i així si la puguis picar bé el fet de, les... de picar les lletres. Barranquejaríem. Barrancajaríem. B, A, R, R, -r E, N, -t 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 Incorrecte, aquesta vocal, igual que la paraula barranc, de la qual prové, és una A i no pas una E. Has canviat l'A per l'E i això vol dir que també t'hauràs de seure, que també t'haurem d'aplaudir el Joan Casseu. I ens anem a l'última paraula d'aquest nivell 5, per tant, l'última paraula del programa. I el que farem, Anna, és ja mateix dir-te la paraula. Mira, és aquesta. Habitabilitat. Habitabilitat. h a b i L. Incorrecte, després d'aquesta I va una T, no pas una L. Faltava la T, no has visualitzat bé tota la seqüència de, de lletres. Eh? No passa res, aplaudim a l'Anna també. Sí. Que hauria de perdre la vida, però no cal que la perdis, perquè com que hem arribat al punt final del programa, convidem a la Natàlia, si us plau, que s'aixequi, també al Marc, també al Joan, i el que fem ara és veure quin ha estat el recompte final de puntuació tant del Col·legi Salesians com del Col·legi El Casal. Som-hi. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. D'una banda, el Col·legi Salesians de Sabadell ha aconseguit sumar 355 punts. Molt bé, fantàstic. I de l'altra banda, el Col·legi El Casal de Castellà del Vallès n'ha aconseguit sumar 310. 310 punts, també són molts punts. I ara el que volem saber és aquestes dues puntuacions si se situen dins dels quatre primers del nostre pica-rànquing. Endavant. Al final del programa d'avui, el nostre pica rànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès amb 550 punts. En tercera posició, el grup B també de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès amb 585 punts. En segona posició, el Col·legi Viaró de Sant Cugat, també amb 585 punts. I en primera posició, l'Institut Les Aimerigues de Terrassa amb 635 punts. Aplaudim, aplaudim aquests quatre centres educatius. I aquest aplaudiment també ens ha de servir per acomiadar i agrair molt i moltíssim que en Marc, la Mercedes, el Joan del Col·legi Salesians, de Terrassa, de Sabadell, perdó, és que a Salacians també el tenim a Terrassa, eh? Doncs que estigueu aquí amb nosaltres, ens heu acompanyat, ens ho hem passat força bé amb tots vosaltres, i també que la Natàlia, la Laura, l'Anna, del Col·legi del Casal de Castellà del Vallès, els hem tingut avui en el nostre programa, un programa que ja sabeu que el que vol és fomentar i, a més a més, passant-nos-ho bé, el tema de la llengua catalana. Hem picat lletres, hem picat moltes paraules, i nosaltres ho farem. Quan ho farem? La propera setmana. A on? Aquí, en el nostre programa. El que vosaltres esteu seguint, el picar lletres, que vagi bé. Positivo i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona.